que el govern veuria amb bons ulls, amb coherència amb el que el mateix president va explicar al debat de política general i les gestions que s'han fet per part del propi president aquestes darreres hores i aquests darrers dies per part del govern, doncs de dir, bueno, trobem una manera en què aquest diàleg el puguem, diguem-ne, abstreure del procés electoral que ja s'entén, doncs que ho dificulta molt, vull dir, això és evident, no? I si tu realment creus sobre la base d'un punt de partida que té una majoria parlamentària, ho va decidir el poble de Catalunya en el seu moment, no? Doncs tu creus que aquesta majoria la vols ampliar, doncs has de procurar, diguem-ne, crear les condicions i favorir les condicions, doncs, perquè aquest diàleg sigui el més fructífer possible.